amb el VIH o la SIDA. Ens sumem al treball conjunt amb administracions públiques i entitats socials per promoure la lluita contra l'estigma i un enfocament d'abordatge del VIH-SIDA des dels drets humans. Enfortirem el treball amb els ens locals de la província de Barcelona per promoure uns municipis més saludables i resilients davant les pandèmies. Seguirem acompanyant els municipis en campanyes de sensibilització sobre el VIH a través de diferents recursos com exposicions i activitats sobre educació sexual i afectiva per a adolescents i joves. Seguirem col·laborant amb les entitats sense ànim de lucre que treballen en l'àmbit del VIH-SIDA a Catalunya des d'una perspectiva comunitària i com a àmbit de representació de persones afectades que fan una important tasca en la sensibilització, detecció i suport, motius pels quals seguirem donant suport en el desenvolupament i la difusió de les seves tasques i activitats. I per acabar, aportarem el conjunt d'aprenentatges i experiències que hem fet al llarg dels 40 anys d'aquesta pandèmia, de llarga durada, per seguir en el futur la lluita contra el VIH-SIDA i per promoure municipis més saludables i resilients. Això és tot, presidenta.